Vaig decidir ser pagesa quan vaig començar els estudis a la universitat. No vaig escollir res relacionat amb això, però crec que no vaig valorar prou la vida de pagès fins que no la vaig tenir en el meu dia a dia. Estant a Barcelona em vaig adonar que aquell món no m'agradava i que el que realment m'agradava era cuidar les nostres vaques. Jo ho vaig decidir per una situació familiar, ja que al principi de tot ho portava el meu pare. Ell va haver de marxar a treballar fora i em va preguntar si em volia fer càrrec del camp i jo li vaig dir que sí. No és que s'hagi dedicat tota la vida, però sí que és veritat que ens va anar molt bé per sortir d'una crisi econòmica bastant important. Vaig decidir ser ramadera l'any 2017, quan el meu pare té un accident, l'ingressen a l'hospital i decideixo quedar-me al ramat que havien començat els meus pares. No vaig estudiar prèviament, jo estava fent la carrera i segueixo fent a distància la carrera de química. Llavors, com tot això em va trobar de cop, no havia estudiat prèviament, però sí que és veritat que la química, estudiant a part de biologia i algú entens millor, saps? Però bueno, i m'he format gràcies a uns cursos agraris, de l'Escola Agrària a Distància, i mira, doncs sí, ara sí. No m'havia format prèviament, ja que jo he estat durant 15 anys treballant com a administrativa en una empresa. El que sí que he fet és fer molts cursos online, presencials, i vull continuar formant-me per a aquesta feina. Tinc pensat en el futur estudiar alguna cosa relacionat amb sanitat i benestar animal. Coneixo perfectament el sector perquè la meva família paterna s'hi ha dedicat tota la vida i hi ajudava i a mesura que em vaig anar fent gran vaig adquirir més responsabilitats. Sempre m'han intentat inculcar el valor del treball i l'esforç i algunes vegades fins i tot el sacrifici que comporta cuidar vaques els 365 dies de l'any. Sí que conec el sector, ja que he nascut i m'he criat a pagès, i no em podria estar més orgullosa.